Jo, fins que tenia 25 anys, no sabia ni que existia el teatre. Per mi era una cosa com d'un altre temps, una cosa que no formava part de la meva vida. Jo havia estudiat arquitectura i havia estudiat pintura i un dia vaig decidir deixar-ho i per una casualitat de la vida una dona em va portar a fer teatre. Em vaig trobar en un món. Em vaig trobar en una disciplina, saps? Aquesta sensació de que se t'obre una finestra o se t'obre una porta, que tu abans tenies un mur davant i de sobte se t'obre i hi ha un univers allà i vaig començar a entendre que amb el teatre, ostres, jo podia explicar moltes coses. Per mi el que té d'interessant fer teatre és posar-me en crisi, posar-me en un conflicte. Llavors, plantejar-me una pregunta, plantejar-me una situació que sé de la que no tinc resposta i desenvoluparé tot un espectacle no tant per trobar la resposta com per posar-me a mi en una situació d'estrès. A mi això és el que m'excita, no? D'experimentar amb mi, posar-me contra les cordes. Potser per això els meus espectacles són tan diferents els uns dels altres, perquè cada vegada és dir, vale, has fet això, t'has plantejat aquesta pregunta, ara ves totalment en un altre univers i planteja't una altra pregunta. Porto 10 anys intentant oblidar el poc que vaig aprendre a l'Institut del Teatre. Intentant ficar-me en llocs on haig de descobrir coses i deixar de banda unes altres. Hi ha dos camins que es creuen. Per una banda, hi ha agafar gent que no està habituat a fer teatre i es posa a fer teatre. Llavors, en aquest gest, com que la cosa no funciona, descobreixes tota una vida en l'error, en tota la gent que està allà fent un personatge de... què sé? Com a tot és perfecte, fent un personatge de fades i prínceps i dracs, però com que aquesta màscara no quadra ben bé amb el cos de l'actor, ja veus allà tot aquest diàleg, que això a mi em sembla molt excitant. I després hi ha el camí invers. És agafar l'actor, que en sap molt d'interpretar, i treure-li la màscara, que li va perfecte, que ell sap fer aquest personatge fantàstic. I mira, doncs ara aquest personatge, deixem-lo. Ara anem a treballar amb les coses que tu penses. Què penses tu del transport públic? I aquí hi ha algú que intenta trobar les maneres de protegir-se, però que no pot, perquè no té les eines. I és en aquest posar la gent en una situació incòmoda on de sobte resplendeixen coses de veritat. Per això fa 10 anys jo treballava amb actors, però que estranyament no tenien un text preparat, no tenien un personatge, els deien pel propi nom, i ara, fins fa molt poc, treballava amb gent que no eren actors i que en canvi tenien nom de personatges, feien veure que es casaven a sobre l'escenari i feien veure 50.000 coses. Jo no tinc una relació amb els actors o amb el dramaturg molt convencional. Realment si realment treballes amb la gent i els demanes que siguin capaços d'ensenyar el cul a sobre l'escenari, d'alguna manera tu també l'has d'ensenyar. I per tant, la meva relació és molt incontrolada amb l'equip de treball. Descobrim amb cada persona com ens entenem, com ens complementem. I això que fa que moltes vegades potser he deixat de treballar amb algú perquè ens hem arribat a entendre massa. Perquè de sobte ja estàvem tan en sintonia que no hi havia distància. I si no hi ha distància, ja significa que els dos pensem igual. I si els dos pensem igual, doncs ja sobre una persona, no? Les arts, tal com les coneixem avui en dia,
són capaços de dialogar sobre la realitat social, són capaços de reflexar les necessitats de la gent del carrer i lluitem perquè així sigui. I posem els diners que faci falta. Endavant. El que passa que posar diners amb això és molt incòmode, perquè a sota tens algú que igual diu una cosa que no t'agrada o igual fa alguna cosa que no t'agrada. A un espectacle meu hi havia uns actors que es despullaven i el diari El País va treure una foto d'un actor despullat. I per una casualitat em va arribar que a la Caixa, en un consell d'administració, es va haver-hi una discussió de com era possible que un diari tan respectat com El País tragués la titola d'un actor a la primera pàgina del suplement de Catalunya. Quan hem estat farts de veure cossos de dones. I això no és un conflicte. El que és conflicte és el cos d'un home. Clar, això és el que em sembla que té sentit en el teatre. Dir, bueno, vale, enfrontem-nos a aquest debat, que gràcies a Déu, 7 anys més tard, jo crec que ja està. Per això s'ha de córrer, per això hem de ser vius. Evidentment, tot el que en un principi és una revolta acaba sent un tic, un estilema. I, no sé, hi ha aquesta frase del Che que diu volveré y no seré camiseta. Pues és el mateix, ¿no? Me desvestiré sobre un escenario y no será un espectáculo moderno. El teatre és incòmode. És una cosa molt viva, és una cosa en qualsevol pot dir qualsevol cosa. Per tant, la tendència ha sigut construir grans teatres, posar molts diners en la pedra i pocs diners en inventar noves maneres de gestionar, en donar oportunitats a col·lectius a portar de la manera que ells creguin un teatre determinat. El que és important ara és més aviat la façana. Jo penso que en aquesta ciutat és molt difícil trobar un lloc on el teatre s'assembli vagament a un espai d'assemblea. Hi havia molts espais, l'antic, ara mateix, que estaven molt bé i tenien molt de moviment i tenien una gran potencialitat. Podien passar moltes coses allà i, de fet, molta gent ha fet espectacles que ara està treballant en el circuit professional. Però es van deixar morir. No és una casualitat que es deixin morir. No és una casualitat que l'Atelier fos tancat per l'Ajuntament de Barcelona. No és una casualitat que el Conserves estigui perseguit per l'Ajuntament de Barcelona. Potser no per la Conselleria de Cultura, per el districte, els bombers, etc. I això ha fet que s'ha desertitzat molt el planter de creació. O surts de l'Institut del Teatre i vols fer carrera en els teatres seriosos d'aquesta ciutat, o no hi ha espai. Però clar, això és dramàtic per una ciutat que vol viure de la cultura, no? Al teatre no només vas a mirar com vas al cinema, sinó que vas amb la possibilitat d'acabar sobre l'escenari. I no tant per una qüestió de participació, sinó per una qüestió de compartir un espai amb una sèrie de gent que estan fent alguna cosa allà, en aquell moment. A mi m'agrada recordar tot l'aspecte dionisíac del teatre. De quan el teatre era teatre, que realment allò no se sabia quan començava, però no sabia quan ni com anava a acabar. Podia ser un descontrol. Potser la pena és que ara per descontrolar anem a la discoteca en lloc d'anar al teatre, però a mi m'encantaria que els pares diguessin als seus fills no, al teatre no, sisplau, que no hi vagin. A l'escola volen portar els nostres fills al teatre, canviem-los a escola. Això seria l'hòstia. Ara no, que bé, van al teatre, ja els tindrem adormits durant 2 hores.